El 24 de març del 2015, poc més tard de les 11 del matí, la no arribada de l'Airbus A320 de Germanwings a l'aeroport de Düsseldorf va fer saltar els temors, que es van confirmar quan es va conèixer la notícia. A les 10 i 41 minuts, l'avió va estavellar-se als Alps francesos. Hi viatjaven 150 persones. 50 eren de l'estat espanyol, la majoria catalans, i entre ells nou gironins. Molts d'ells viatjaven a Düsseldorf per participar a la Fira de Tecnologia Alimentària Anuga Food Tech, de seguida es va procedir a buscar la caixa negra i es va obrir la investigació. Les indagacions van començar a apuntar a Andreas Lluïts, copilot de l'avió, el seu passat i el seu perfil psicològic. Cada dia que passava es feia més evident que el copilot, que patia de pressió severa, havia dirigit l'avió als Alps intencionadament, aprofitant que el pilot havia marxat de la cabina per anar al lavabo després de bloquejar la porta per impedir l'entrada de cap membre de la tripulació. Així ho va confirmar la setmana passada l'informe final de l'Oficina d'Investigacions i Anàlisis per la Seguretat de l'Aviació Civil a França, després de concloure la investigació que ha portat a terme durant el darrer any. En tot aquest temps, els familiars de les víctimes han reclamat els canvis legals necessaris per garantir la seguretat ciutadana als transports. Ho van tornar a demanar ahir, durant l'acte d'homenatge que es va celebrar a la Terminal 2 de l'aeroport del Prat, on van assistir el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i el president del govern espanyol en funcions, Mariano Rajoy. Aquest dijous no s'han dut a terme homenatges públics, tot i que aquest dimecres, en els homenatges per les víctimes dels atemptats de Bèlgica que es van fer a molts ajuntaments catalans, també hi va haver paraules de record per les víctimes de la tragèdia de German Wings. Aquest matí també recordàvem no, la, el, el terrible, la tragèdia de German Wings de fa un any. Avui mateix hi ha hagut un, un acte també per commemorar l'accident aèric que va haver-hi, on van perdre la vida tres olotines, demà farà tot just un any, i allò que t'apropa, allò que, que vius com, com de més a prop, doncs, eh, sempre eh, t'impacta d'una manera més profunda que el que passa en altres llocs del món. Aquest matí, 600 familiars de les víctimes han assistit a un acte d'homenatge privat i íntim que s'ha fet a la localitat francesa de Vernet, als peus de les muntanyes on va tenir lloc la tragèdia aèria. A la cerimònia s'ha sentit el cant dels ocells i a les 10.41, l'hora exacta de l'impacte, s'ha fet un minut de silenci. També s'ha fet una ofrena floral i s'ha descobert una placa commemorativa al cementiri.